Al nord de Poznan, sobre les restes d'una immensa fortificació militar construïda al segle XIX, s'hi estén el Parc de la Ciutadella. Actualment és un espai verd i tranquil, ideal per relaxar-se i fer esport. Però en altres temps va ser l'escenari de dures batalles, episodis bèl·lics que van canviar Polònia i Europa. És per això que els seus racons estan plens d'història. Una història que sembla que no vulgui marxar del tot. Sądzenie, że przesuwali się Fa més de 30 anys que, a finals d'abril, el Parc de la Ciutadella viatja en el temps i s'omple de memòria. Visitants de tot el país s'uneixen en aquest indret històric per compartir la seva passió. Uniformes, vehicles, armament, llibres i molt més és el que podem veure en la fira d'història militar més antiga i important de Polònia. Aquestes jornades són conegudes com els Dies dels Ulans. Ulà, que vol dir llancer, és el nom que reben els genets en l'exèrcit polonès. I és que el motiu d'aquest esdeveniment és el d'homenatjar el 15è Regiment d'Ulans de Poznan, una històrica unitat de cavalleria molt reconeguda a la ciutat i que durant el segle XX va lluitar en batalles molt importants per a la història de Polònia. Sformowana w czasie powstania wielkopolskiego, walczyła w 1920 roku przeciwko Armii Czerwonej, później w 1939 walczyła przeciwko Niemcom w ramach kampanii wrześniowej, a odtworzona na Dalekim Wschodzie walczyła w ramach II Korpusu we walkach we Włoszech, tutaj walcząc o Monte Cassino, o Bolonię. Ta jednostka jest bardzo żywa w pamięci poznaniaków, ponieważ wielu poznaniaków ma przodków, którzy służyli w tej jednostce. Grupy rekonstrukcyjne z całej Polski, szczególnie z Wielkopolski, przyjeżdżają i tworzymy dla poznaniaków żywe muzeum, tak aby mogli się zapoznać nie tylko z historią 15 Pułku Ułanów Poznańskich, ale także z historią innych polskich i nie tylko polskich formacji, które albo walczyły razem z 15 Pułkiem Ułanów, albo walczyły przeciwko temu pułkowi. Więc staramy się w bardzo żywy i plastyczny sposób zapoznać poznaniaków z historią tej jednostki. La commemoració acaba amb el plat fort, la recreació de diverses batalles històriques en les quals va participar el 15è Regiment. Jedzie na kasztance, siły strzelca strój, Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Ustanawiają wesz przy pomocy radiostacji strat bardzo często wykonywały zadania. Przecież idzie tu. Wyposażony Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Złotem zszywany. Hej, hej, komendancie, wodzu kochany. Hej, hej, komendancie, wodzu kochany. Masz wierniejszy niż ta głodna, młodych strzelców krój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu mój. Hej, hej, komendancie, miły wodzu.
Els assistents a la fira també poden visitar el gran cementiri que cobreix bona part de l'extensió del parc. Aquí hi descansen civils i soldats polonesos, però també britànics i russos, que van morir durant les batalles que han tingut lloc a la ciutat en el segle passat. I és que la millor manera de commemorar aquestes batalles és recordant aquells que hi van perdre la vida.